aquest any fa 25 anys que fem el desebre, així és un tipus una mica groc, no? fora del que era l'Iglesia i de l'Orde. Doncs per celebrar-ho hem fet aquest estiu, que ara ho repartirem a tots, no? Aquí hi ha tots els membres de la Junta, segurament que tothom els coneix, però moltes vegades doncs, es queden a darrere, però doncs, hi ha en Xico, hi ha l'Albert, hi ha l'Àngel, hi ha la Iat, hi ha la Maria Teresa, de gaire com que molt altres, segur que sí. En Joan, la Gemma i en Joan. Joan, aquest sisplau. Gràcies. Bueno, ara ens estem a les espelmes i buscarem